En Pau ens explicarà el seu treball. Hola, em dic Pau. Estudio a l'Escola Quatre Vents de Blanes i vaig a quart B. He fet aquest treball sobre Pablo Picasso. Pablo Ruiz i Picasso, nascut el 25 d'octubre de 1881 a Màlaga, Espanya, i el 8 d'abril de 1973 amb 91 anys a Mougins, França, és l'artista del que he fet aquest treball. A part de Pablo, també tenia altres noms: Pablo, Diego, José, Francisco de Paula, Juan, Nepomuceno, María de los Remedios, Cipriano, Santísima Trinidad, Ruiz i Picasso. A l'obra de Picasso es diferencia en diferents etapes. Període blau, entre els anys 1900 i 1902. L'artista gairebé sempre utilitza tonalitats blaves i les figures són primes i amb expressió tràgica. Moltes vegades s'expressava a la pintura la misèria humana, pintant alcoholis, prostitutes, etc. Aquesta obra, La maternitat por el mar, és una obra del període blau. Període rosa, entre els anys 1904 i 1905. Els colors que dominaven aquest període de la seva obra eren roses i vermellosos. Feia servir tons càlids i pintava molt coses del tema del circ, domadors, ballarines, pallassos i també maternitats en colors roses. Cubisme analític i sintètic, entre els anys 1908 i 1916. Picasso i George Braque treballen amb la desaparició de la forma pintant objectes i retrats en forma cúbica. En el cubisme sintètic enganxaven relleus de paper introduint el collage en l'art. Època surrealista, entre els anys 1928 i 1932. Picasso treballa en la combinació del monstruós i la composició de figures mig màquines, mig monstres. Època expressionista. En aquest període, que coincideix amb la Segona Guerra Mundial i la Guerra Civil Espanyola, Picasso pinta el Guernica, un dels seus quadres més famosos. Explica el bombardeig alemany sobre Guernica, un poble d'Euskadi, al País Basc. De fet, el Guernica només va tornar a Espanya quan el país va ser democràtic políticament. Fins llavors va estar exposat al MoMA, al Museu d'Art Contemporani de Nova York. La raó de fer el treball sobre Picasso és perquè va ser un dels millors pintors espanyols de tota la història i per l'originalitat de les seves obres. Amb aquest treball el que volia fer era conèixer millor la seva vida, ideologia i obra, etapes tècniques, artístiques i influències. He après moltes coses sobre Picasso. Va practicar moltes disciplines artístiques: ceràmica, escultura, pintura, collage i fins i tot poesia, creant més de 20.000 obres durant la seva vida. L'artista es considerava comunista políticament, també pacifista i defensor de la República Espanyola. I això m'ha agradat molt de Picasso, a part de disfrutar contemplant les seves obres i trobant la informació a Viquipèdia i alguns llibres trets de la biblioteca. I l'únic que no m'ha agradat és el poc espai per treballar a la cartolina.